Ahora sí. No la madre. Avui presentem la primera marxa per la igualtat Nordic Walking Ciutat de Palma, que tindrà lloc diumenge que ve, dia 13 de març, des de la plaça de Cort. Aquesta marxa forma part del projecte Palma Dona, un ample programa que durant tot un mes té com a objectiu potenciar i visibilitzar l'esport femení a tots els nivells de la nostra ciutat. La primera cita va ser la cursa popular Palma Dona del passat diumenge, que va tenir un gran èxit de participació. Ha estat una gran notícia comprovar la gran resposta social cap a la igualtat en l'àmbit de l'esport. Gràcies a totes les persones que s'hi han sumat i enhorabona pel seu esperit esportiu i participatiu. Per això vull convidar a tots els ciutadans a participar també en aquesta primera marxa per la igualtat Nordic Walking Ciutat de Palma, que organitzem juntament amb l'àrea d'igualtat i drets cívics. Abans de la sortida es llegirà el manifest per la igualtat i la participació de la dona en l'esport del Consell Superior d'Esports. Aquest manifest, al qual s'ha adherit l'IME, defensa facilitar l'accés i la promoció de les dones en l'esport de competició, encoratjar a patrocinadors perquè recolzin l'esport femení, a més de moltes altres mesures perquè el principi d'igualtat d'oportunitats en l'esport sigui una realitat. Amb aquest motiu, amb aquest objectiu comú per la igualtat, convocam aquesta marxa, una cita no competitiva i per tots els públics. Les inscripcions són gratuïtes i es poden fer per internet o de forma presencial el mateix dia de la marxa. El recorregut complet serà d'11 quilòmetres, des de Cort fins a Palma Aquarium, però també es pot fer només fins al Molinar o fins al Carnatge, on hi haurà punts d'arribada amb avituallament. Tot i que no són obligatoris, hi haurà bastons a disposició dels primers inscrits que ens han cedit el Consell de Mallorca i les associacions de Nordic Walking, a qui volem donar les gràcies. Els participants poden prendre de forma gratuïta el bus de l'EMT presentant el seu dorsal i també tindran dret a una hora gratuïta al pàrquing del Parc de la Mar. Gràcies a les esportistes d'èlit, entitats, empreses, federacions i clubs esportius que s'han sumat per fer possible aquesta marxa Nordic Walking i la resta d'activitats que se duran a terme durant tot aquest mes de març i a les quals també vos vull convidar a tots. Gràcies especialment a l'obra social de la Caixa pel seu suport en aquest gran projecte. Només volem donar les gràcies a l'Ajuntament per poder ajudar i compartir unes jornades d'aquest tipus que, evidentment, dins l'esperit de l'obra social és importantíssim per a nosaltres. Realment, jo som aquí, però realment jo estic en nom de tots els milions de clients de la Caixa que són els que es donen la força i precisament és el nostre compromís és retornar a la societat la confiança que tenen altres nostres clients, reportar a la societat amb actuacions com aquestes. Sempre en col·lectius, en especial, que puguin tenir risc d'exclusió i en situacions especials. No puc afegir res més, nosaltres fem la part fàcil, realment la part difícil la fa el consistori i donant-les gràcies a ells per deixar-nos participar. Recordar que aquest acte se fa en el marc de les activitats del dia 8 de març. El 8 de març, volem recordar, va ser declarat oficialment per Nacions Unides el 1975 i pretenia reivindicar els drets de totes les dones, la igualtat completa de les dones. Va ser així, se va assignar aquesta data per moltes coses, per moltes raons, però la principal, diuen, va ser un incendi que va tenir lloc a una fàbrica de Nova York on 149 persones varen morir en aquest incendi, la major part eren dones. I això va ser una raó per posar damunt la taula la situació de drets laborals que tenien les dones en aquest moment i que va posar precisament el debat sobre l'equitat de gènere damunt la taula. Néixer dona en aquest món és una raó més de discriminació. I en aquest 2016, enguany, encara hi ha poc a celebrar.
però molt, moltes coses a reclamar. La fi de la discriminació, que s'erradiquin les violències masclistes, que s'aconsegueixi la igualtat salarial, la universalització de les cures, la lliure elecció sobre la maternitat i moltes coses més. És una qüestió de drets humans. A vegades, quan parlem de drets humans, sembla que hem de mirar els antípodes d'aquí, però en aquest cas és un cas molt evident que hem de traslladar, que hem de mirar aquí i que tenim moltes coses a fer per fer passes i que nosaltres com a institució no donarem en solitari i que necessitem a tota la societat, totes les empreses, totes les entitats, els comerços, federacions esportives i a tothom fent passes en aquest mateix sentit. Necessitem plans d'igualtat efectius a cada empresa, necessitem aquests plans siguin grans o petites, en els petits comerços també, necessitem començar a comunicar sense reproduir estereotips sexistes, això les grans empreses, les institucions, els comerços, els mitjans de comunicació, ho hem de fer per tot arreu, necessitem trencar en la bretxa salarial, necessitem fer moltes coses des de molts àmbits diferents per poder canviar les coses, per poder canviar aquesta realitat. Avui, senyores i senyors, no estem aquí per celebrar, sinó també per reflexionar, per reivindicar i per treballar juntes i junts per un canvi real que impliqui avanços en drets i oportunitats per a les dones d'aquesta ciutat, per a les dones d'aquest món. Des de l'Ajuntament de Palma nosaltres assumim aquesta responsabilitat, la nostra part d'aquesta responsabilitat i estem treballant de forma transversal, cosa que vull agrair a les regidores i regidors de totes les àrees per fer passes en aquest sentit. En aquest sentit específic, l'esport serà i és una eina fonamental per poder arribar a cada persona de la nostra ciutat. Caminem així, totes juntes i junts, cap a la igualtat de gènere, marxem cap a la igualtat de gènere i fem-ho també aquest diumenge i us convidem a totes i tots a fer-ho. Moltes gràcies.